El president dels Estats Units, Donald Trump, proposa ajornar les eleccions presidencials amb l'argument que existeix el risc que siguin uns comicis imprecisos, fraudulents, pel sistema de vot per correu. Trump ha tornat a fer servir les xarxes socials per llançar el seu missatge. El president ha criticat el sistema universal de vot per correu, no així el vot per als absents, que ha afirmat que ja li està bé. La piulada s'emmarca, a més, en la situació de pandèmia de coronavirus, amb més de 4 milions d'infectats als Estats Units i 150.000 morts.